Sí, podria dir que és com una habitació fosca, molt fosca, molt fosca, que està tancada amb una porta i que fa molt de temps, molts anys que no hi has entrat i et fa molta por entrar-hi perquè no saps què hi ha dintre. Però saps que hi ha alguna cosa que has de veure, no? I que hi has d'entrar i no t'atreveixes. I de cop un dia trobes la clau i entres. I uf, és molt, molt dur, tot el que trobes a dins és horrible, però després és tan guai quan obres la finestra i entra la llum i fas, uau, ha valgut la pena, no? O sigui, jo vaig anar a la llibreria, jo la Lolita Bosch era una autora que no coneixia, i vaig llegir la contraportada del llibre, em va semblar superinteressant i a partir d'aquí va sorgir... Jo me'n recordo quan vas portar el llibre, que em vas comentar, hosti, són boníssimes les tres històries, però llegeix-te l'última perquè hi veig una pel·lícula. I penso que va ser Judit que em va parlar d'un projecte que no era aquest, que era un altre, i a partir d'aquí van començar a parlar i van obrir una mica les possibilitats a altres històries que ells tenien al cap i va arribar l'Isaac, que ja em va agradar molt des d'un principi. Crec recordar que va ser just després d'acabar 53 dies d'invierno, al cap d'un temps, que em va comentar això i em va passar el llibre i fa un any i pico que em vaig llegir la novel·la i vaig flipar molt. Però bueno, era una cosa com que la Judit tenia més d'un projecte, no? I que em va fer molta il·lusió quan m'ho va dir, però fins que no s'ha fet real no ho vaig veure d'hòstia. Com es converteix això en una pel·lícula? I realment llegint el guió crec que està molt aconseguit. I crec que és un tema molt delicat, és un tema que se'n pot haver parlat molt, en el sentit que aquest tipus d'històries com molt explosives, però crec que el conjunt entre el tipus de pel·lícula, entre la manera de rodar, les imatges que es donen, crec que és una idea molt peculiar. Llavors, clar, les adaptacions és que són molt personals, en el sentit de que... Les adaptacions en el sentit de què és el que adaptes i el que no adaptes. És algo tremendament personal. En novel·les que les veus molt clares de seguida, no? que són cinematogràfiques, però aquesta en concret no. I després resulta que sí, que és perfectament adaptable. A mi m'interessa molt la novel·la aquesta perquè segueix parlant d'un tema que m'apassiona, que és el tema de la fragilitat de l'ànima, no? De l'ànima humana, de com ens trenquem. Després també un altre tema que connectem molt els dos, en aquest cas sí que és comú, és el tema de la memòria, no? Dels buits. Jo diria que una cosa està connectada amb l'altra també, la fragilitat de l'ànima té relació directa amb la pròpia fragilitat de la memòria i té una relació directa amb la pròpia fragilitat de la vida, sí. Així en general. Perquè és un tema amb molta força, amb una gran actualitat. Els recursos que hi fan servir, la imatge, el so, una narrativa diferent, que eludeix molt tota... No eludeix la violència que té el tema, però sí tota aquesta banda més morbosa. I a mi, com productor, m'agrada molt quan veig una mirada nova, no? Dic, bueno, quasi totes les històries estan contades. El que més se'n sedueix quan dic, mira, és la mateixa història però està contada amb una mirada nova. I aquesta mirada nova existia ja en el guió de l'Isaac i ara en la pel·lícula. Aquesta pel·lícula té una part de passat i una altra part de present. El passat està fet en blanc i negre amb una estètica una miqueta més clàssica, diguem-ne, una miqueta més cuidada, encara que no deixa de ser una llum natural, naturalista. I la part de color encara més naturalista, més real, quasi anant amb un plantejament quasi documental, no? La sensació que vaig sentir a la panxa quan em vaig llegir la novel·la de la Lolita, que a més estava al metro de Madrid, me'n recordo, i va ser un trajecte de tren molt llarg des de l'aeroport fins no sé on anava, i vaig sortir d'allà que era com, Déu meu, no sé què em passa, que no sé si vull plorar o caure'm desmaiada aquí al costat, no? I va ser tan fort que vaig dir, jo això ho vull fer. L'Aina va ser una mica l'única concessió que vam fer, que em diu, bueno, és igual, és un personatge molt difícil, complex, i l'Aina és algú que s'implica fins a la mèdula. I això era absolutament imprescindible, perquè aquesta pel·lícula, si l'Elisa, sobretot l'Elisa gran, no s'implicava fins a la mèdula, era impossible. Perdona, ¿cuál es esta aquí para que...? Ella la taza y en cuanto pase, el chiquito para que vayan ustedes con...
Doncs realment estem en una situació que jo crec que la vida de vegades et porta, no? Jo l'Aina ens coneixia molt, havíem coincidit al cor i tal, però realment mai no havíem forjat una amistat encara. I realment últimament tenim com moltes coses que ens estan unint, no? Primer perquè estem vivint, som com quasi companyes de pis, com a la pel·lícula, bueno, sí, som companyes de pis, quasi. I després perquè de cop va sortir lo de la pel·lícula i de cop ens estem com trobant molt, no? I bueno, realment jo me l'estimo molt, l'Aina. Som molt amigues i això jo crec que està... Em va fer molta il·lusió justament que fos amb ella perquè estava compartint un moment de la meva vida que encaixava molt dins d'aquesta pel·lícula. Crec que és dels personatges que més m'he preparat i que la pel·lícula que més m'he preparat segur. Tampoc n'he fet tantes, però aquesta creia que necessitava realment una implicació 100% per part meva. I em feia molta por, però la por a mi em serveix i és bona, no? I és com, bueno, va, des d'on l'agafo? I llavors vaig... Volíem actors desconeguts per dues raons. En primer lloc, o sigui, perquè el personatge, diguem-ne, principal, que encara que desdoblat amb dues edats molt diferenciades, és una nena joveneta en la que sabíem, o sigui, que tenia que sortir de càsting. Llavors, diguem-ne, el fet de que, o sigui, tots els actors que rodegessin aquesta nena no fossin, o sigui, actors coneguts, pensàvem, o sigui, que li donava, potenciava molt més la història de la pel·lícula i, a la vegada, també feia, diguem-ne, més creïble la pròpia història. Vaig descobrir el càsting per la meva escola de teatre. Va ser quan arribar allà em van començar a explicar el que havia de fer i ho vaig fer. I vaig fer l'escena de plorar, bueno, de plorar a la joieria amb el meu pare i em va anar bastant bé. Escolta. Per favor, sisplau, no m'obliguis, papa. Tinc por. Està bé. El primer assaig que vam fer va ser una lectura de guió amb tots els actors i el Jordi i la Judit. I va ser molt maco perquè, encara que fos una lectura una mica tècnica, ens vam adonar que la història que estàvem explicant era molt potent i molt emocionant. I que encara que estigués en una sala de reunions, doncs es sentia molta emoció a la història. A mi m'ha semblat una gran experiència perquè els dos són persones molt maques que són molt simpàtiques i si tens algun problema t'ajuden i a l'hora d'actuar estan només per... O sigui, quan et parlen només d'aquella escena perquè et surti bé. I els assajos amb el Jordi i la Judit van ser molt xulos. Van ser molt, molt, molt xulos. Recordo que jo tenia moltes ganes d'assajar i ells estaven molt tranquils, no? Aquesta cosa que tenen ells dos que és molt maca, que estan molt segurs i tenen molt clar el que volen. I clar, jo arribava, i soc molt, molt insegura, no? I arribava als assajos i era com, bueno, i avui hem de fer tot això, i l'escena del lavabo, per exemple, no? Era com, si tenia ganes de fer-la, i ells era com, però si ho faràs de conya, però si confiem en tu 100%, i ja, però fem-ho. Les localitzacions en la pel·li són molt, molt importants. Diguem-ne, van començar a través d'un localitzador. Algunes, o sigui, de les, diguem-ne, de les diferents ofertes que ens van mostrar són les que surten a la pel·lícula, després de la tria pertinent, i altres no altres, o sigui, les vam trobar la Judit i jo per la nostra compte. Hemos buscado lugares que respondían a esos criterios, es decir, que no teníamos que transformar mucho, sino que adaptar con pocos elementos, de una manera muy sintética, digamos, como para que responda a los criterios de la película. La manera de dirigir del Jordi i la Judit són formes diferents, però compatibles. O sigui, no... tenen els seus estils, cada un d'ells, com cada un d'ells té el seu caràcter, però són perfectament compatibles, no només això, sinó que jo estic veient que s'escolten molt entre ells dos. Vull dir que deuen portar molt temps parlant de la pel·lícula, però encara i així, quan es troben en situacions en el rodatge, jo veig que s'escolten i que es busquen molt entre ells dos. En el moment en què vam decidir codirigir,
La idea era codirigir tota la pel·lícula, però la primera part tindria el seu llenguatge i la segona part tindria el meu. I un element més era el blanc i negre i el color. Mitja pel·lícula en blanc i negre i mitja pel·lícula en color fa, o sigui, que clar, que encara es pugui remarcar més el fet, o sigui, que hi ha una primera part i una segona part en una mateixa pel·lícula. De sortida estem fent servir un format que quasi no es fa servir, que és el blanc i negre. I està jugant-lo molt bé perquè té un sentit narratiu, té un sentit dramàtic i té un sentit també de situació especial. Quan se'm va plantejar el fet de fer una part en blanc i negre i un altre en color, la veritat és que és un carmelet. Al principi tenien que ser dos directors de fotografia, es volia que hi haguessin dues estètiques molt diferenciades una de l'altra, però després per pla de rodatge es va veure que no es podia fer amb dos directors de fotografia i la veritat és que jo em vaig alegrar molt d'això, no? De poder fer les dues parts. També vam pensar ja com a productor les dificultats tècniques, perquè el que complica molt és quan la pel·lícula, en una mateixa pel·lícula, hi ha seqüències en color i seqüències en blanc i negre. És una complexitat tècnica. M'ha fet una fotografia esplèndida, una fotografia que entrava total i absolutament dintre del que nosaltres li vam demanar i, a més, o sigui, amb una, diguem-ne, entrega francament loable. Jo penso que aquest és un tema que, vull dir, que parla de la natura humana, de com som, de com funcionem, de com funciona la nostra psique, les nostres decisions inconscients. I jo el trobo molt interessant, especialment tractant d'un tema com són els traumes infantils, que de fet tota persona adulta està construïda a sobre dels seus traumes infantils. Crec que l'Isaac el que aporta a les pantalles cinematogràfiques és un tema que està tocat moltes vegades, tractat moltes vegades, però està explicat d'una forma diferent, amb una mirada diferent, amb un plantejament original i amb una capacitat de buscar cares diferents del mateix problema que segurament no s'han tocat fins ara. Aquesta és l'aportació de la pel·lícula. No mostren res, no mostren la violació, no es mostra res, però de cop la sensació, jo crec que jo llegint-ho almenys, la sensació va ser molt heavy. Crec que com a espectador, perquè la imatge dona, jo crec que encara dona molt més que no només llegit, pot ser molt impactant. Estic intentant dutxar-me. Ho entens? La relació amb l'equip que he tingut ha sigut molt maca, tots eren molt divertits i a cada parada que teníem de l'escena sempre estàvem rient i fent bromes i la veritat és que entre tots semblàvem una gran família perquè ens ho hem passat molt bé i això semblava una família. Com si ja hubiera llegado mucho. ¿Qué? Diga. A mi m'encanta. M'encanta perquè, bueno, d'entrada tenen una cosa molt orgànica, estan molt oberts a escoltar el que podem aportar als altres i això s'agraeix molt. Vull dir, no són... saben molt bé el que volen, però alhora estan oberts. El Jordi i la Judit són dos peces de puzzle que encaixen en el meu puzzle de la meva vida. I m'agrada molt que hi siguin. I estan... s'adapten. Poden estar en un lloc blau, després els passa un lloc vermell, després passa un lloc verd. No sé, encaixen i fan que jo encaixi també.